Doncs aquest any celebrem els 20 anys de la trobada de motos antigues. Són molts anys i molta gent col·laborant-hi i finalment el que hem volgut fer en aquest aniversari és fer extensiva aquesta trobada més enllà de la gent que habitualment doncs, són els participants de la trobada i fer-la extensiva a la resta de la gent del poble i també als nens i nenes de l'escola, com hem fet avui, que hem portat la representació d'algunes motos aquí al pati de l'escola. Els nens han pogut veure les motos i fer preguntes al seu propietari. Una mica doncs, per això, no? Per celebrar tots junts aquest 20è aniversari i que el diumenge vinent doncs, ells, les seves famílies, doncs, puguin venir a veure les més de 60 motos que hi haurà a la plaça Major, a l'Avinguda Cisteller, i poder doncs, tots plegats fer un bon aniversari. El recorregut d'aquest any és el mateix que l'any passat. Una de les novetats és que hem canviat el disseny, el logo d'aquesta trobada. És una trobada doncs, que ja és una tradició a nivell de Catalunya, a nivell de la província de Girona. Ens trobem doncs, que la gent és molt fidel, que els participants són molt fidels, que les motos tenen molta categoria, perquè nosaltres en les bases el que demanem és que siguin, motos que siguin més velles de l'any 60, és a dir, anteriors a l'any 60, no? Una mica per evitar doncs, que participin motos que potser no tenen el valor que nosaltres demanem. Aquesta trobada és de la trobada, segons han dit gent que han fet articles entesos amb motos antigues, la trobada que hi ha més concurrència, més gent, més motos estrangeres, nacionals i motos més maques. La trobada a nivell de Catalunya que hi ha més gent, participants. I és un referent també, aquests entesos amb les motos, un referent a nivell d'Espanya. Bueno, jo us puc ensenyar algun article que ens ha fet, que els guardo, que ens ha fet aquest, que és molt entès en motos i en cotxes antics, en coses d'aquestes antigues, i diu que a nivell d'Espanya és la trobada que és més concorreguda, que hi ha més gent. Normalment se preinscriuen un 60 o 65 i el dia de la trobada doncs el resto, que poden passar de 100. L'any que vam ser més van ser 115 motos. El dia de la trobada hi venen molta gent que no estan preinscrits i en el programa ja posem que si no són més de, em sembla que són 140, que són els que acaben al restaurant, que es podran quedar a dinar tots. Pues clar, alguns no es queden només a esmorzar, d'altres a esmorzar i dinar, però el restaurant és limitat i algunes vegades ha estat a tope i han hagut de posar alguna taula més allà improvisat, no?